Jo, clar, el que veia és que hi ha gent que sí que té molts recursos econòmics, socials, simbòlics, no? I que ells, en aquest cas, molts podrien seguir cursos de català i són persones que poden triar també els entorns en què es mouen, no? I que són persones que per obrir-se les portes ho tenen molt fàcil. Què passa, però, en alguns d'aquests perfils? Que com que són persones que ja tenen la vida que volen, és a dir, la feina que volen, els amics, els cercles socials que volen, ells, dintre del seu entorn propi personal, ja se senten arrelats, no necessiten sentir-se més arrelats en aquest territori i més en un moment això, com d'aquestes ideologies de cosmopolitisme, no? Que potser se senten, no altra cosa és que ho siguin, però se senten ciutadans del món. Per tant, aquestes persones no necessiten el català com a recurs, no necessiten incrementar els seus recursos, perquè ja en tenen prou, no? Amb els que tenen